Quan es va crear l'AVE, l'objectiu era unir Madrid amb les grans ciutats espanyoles, que per la naturalesa del mapa estan situades lluny de Madrid i sense cap parada justificada intramig, perquè és desert. Val? Cosa que no vol dir que no s'hagin fet. Sevilla està a 470 quilòmetres, Barcelona 620, Santiago 486 quilòmetres. Són distàncies molt llargues. Això va fer pensar en l'AVE com a solució imitant el TGV francès. La decisió responia a la voluntat de fer propaganda de l'estat espanyol, la política de prestigi, i de fer Madrid encara més capital. Realment, l'ús de la tecnologia del TGV no té molta justificació. El TGV o l'AVE és una mica com el Concorde, que per més que es pugui fer servir tècnicament, no vol dir que surti a compte econòmicament, a excepció de casos molt concrets. Val? I si no surt econòmicament a compte, vol dir que racionalment no és econòmic. O sigui, si una cosa no surt econòmicament a compte en aquesta part de l'economia, representa una llosa sobre l'economia i el benestar de tota la societat. La prova és que França, l'inventora del TGV i gent que sap fer números, ha limitat l'ús del TGV a on més o menys es podria justificar socialment. Espanya, com la Xina, encara no han corregit aquest error. La política de prestigi va per sobre de l'utilitat. Una vegada que Espanya va haver de ser rescatada pel Fons Monetari Internacional, es va crear l'autopista AP7, que era la més òbvia de totes, i la que, no obstant, no s'havia construït per aquesta idea i aquesta manera d'actuar d'Espanya. Igualment, el famós corredor mediterrani podria veure la llum si s'arriba a una circumstància igual. I, per tant, pertoca pensar en quin tipus de servei seria el tren pancatalà d'Elx a Perpinyà. Si haguéssim de dissenyar un tren ideal d'Elx a Perpinyà, com seria? A diferència de les distàncies i les densitats de població que justifiquen un TGV, la nació catalana té una alta densitat de poblacions i té una forma linear. O sigui, no és el mateix Madrid-Sevilla, Madrid-Santiago, que no pas Perpinyà, Figueres, Girona, Granollers, Sagrera, Sants, Aeroport, Vilafranca, Tarragona, Reus, Tortosa, Castelló, Sagunt, València, Xàtiva, Alcoi, Alacant, Elx. Això és una línia d'alta densitat de població. Davant d'aquesta realitat, el que a mi m'agradaria veure no és pas un AVE pancatalà, ja que les circumstàncies no són les mateixes. L'objectiu ha de ser una alta capacitat que tregui molt de passatge i amb una penetració en el territori per afavorir aquest alt grau de captació de passatge, ja que, a més, seria una nació en què, a part de ser linear, es relacionaria molt més en ella. Per tant, el tràfic amunt i avall pot ser considerable. Val? El tren s'ha d'apropar a les persones i no al revés. Res de estacions d'aquestes del Camp de Tarragona. Al tenir una distància entre parades molt més curta, la més gran sent els 103 quilòmetres entre Tortosa i Castelló, no té sentit anar a 350 quilòmetres. Per tant, a aquells que els agraden les filigranes tècniques i que queden molt maco amb vídeos, no els satisfarà la proposta que jo faré. El que els agradi la bellesa, sí, ara ho veurem. No? Quina és la manera de que la gent toleri i fins i tot li agradi i consumeixi un servei que no va a la velocitat de l'AVE? La manera és fer-ho exactament, extremament còmode i plaent. Tal com diu Rory Sutherland en el link que adjuntaré en aquest vídeo, posaré tres links, és el temps percebut i no el temps cronològic el que dona una sensació de tedi que pot tirar enrere a l'hora de triar un mètode de transport.
cal pensar 220 km per hora, no 350. Cal pensar en estacions al centre de les ciutats. Pensa en recobrar l'edat d'or del ferrocarril. Pensa en wifi gratis, privat i excel·lent. Seients de cuir, còmode. Equilibri perfecte del tren sense grans traca-traques. Pensa en un sistema de preus semblant al de l'avió, però alhora disponibilitat a preu d'estació, si vas a comprar al mateix moment. Pensa en personal dedicat, res d'estalviar en personal. Pensa en multimèdia gratis, com els avions de llarga distància. Catering ampli i de qualitat. Vagó-restaurant. Espai per gossos, bicicletes, patinets. Passar dels 200 i pico quilòmetres per hora a 350 requereix una tècnica enorme, però sobretot requereix una enorme quantitat, ingent quantitat de recursos materials i monetaris. Que si en lloc de dedicar això els dediques a una altra cosa, donen per pagar tot el que he mencionat i molt més. Donen per pagar luxe quotidià i de veritat. Cabines privades o semiprivades, tancades amb clau de targeta com els hotels, servei d'avís d'estació personalitzat, etc. En lloc de dedicar recursos a anar terriblement ràpid, dedicar-los a moure molts quilos i personal per al confort real, més mundà i que al cap i a la fi porta més ple. No cal renunciar a la basculació activa o a la frenada regenerativa, però cal valorar i donar més valor al luxe antic de l'era d'or del ferrocarril. Si el passatger hi està terriblement còmode i el viatge és terriblement plaent, a la gent no li importarà que el viatge duri una hora o una hora i vint més, que no pas el que duraria amb un AVE convencional amb un seient de plàstic. I això permetria molts més passatgers carregats. Perquè, a més, hauria de ser, la proposta és, trens amb alta capacitat, llargs, etc. Fora de carretera, aquests passatgers, etc. Però has de fer que el passatger tingui un boníssim record i expectativa del servei. Que no vegi el temps de transport com una cosa pesada a aguantar, ans una cosa plaent a gaudir. Com un creuer, val? Com diu Rory Sutherland. Arribem, doncs, a com atreus el passatger. I per mi això es fa fent d'aquest servei de luxe un luxe popular. El luxe popular és portar la bellesa a la gent del carrer. Un exemple que tots tenim al cap són les estacions de metro de Moscou i d'altres ciutats russes. Per tant, tant l'estètica del tren com la qualitat del paisatge han de ser estudiades per cultivar la bellesa com a part d'aquest atractiu que empenyi la gent a fer servir el servei, però també que tragui inclús el propi turisme, com fan els trens històrics. O sigui, cal fer una barreja entre l'atractiu dels trens històrics i la utilitat del servei per masses. Per tant, res de plàstics i estètica moderna que caduca en poques dècades, frescos de paisatges dels països catalans, cuir, vellut, bronze polit, qualitat i bellesa eterna. Qui es pensi que faig volar coloms, que sàpiga que els trens més trens ràpids més exitosos d'Europa són els Frecciarossa italians, que ja en gran part van en aquesta direcció. Més servei, més personal, més luxe, recuperar l'era durada del ferrocarril. Tot i que jo el que proposo va molt més enllà, d'acord? Perquè els Frecciarossa no deixen de ser, en aparença, uns trens molt moderns i, de fet, la seva necessitat és més llarga distància a les estacions, a part del nord d'Itàlia, del que jo estic proposant. Així és com jo m'imagino el tren pan català. Fins a la propera!